La concordança del participi. El participi és una de les formes no personals del verb. Parlat, parlada, batut, batuda, dormit, dormida, obert, oberta. Juntament amb el verb haver, s'usa per a formar els temps compostos. Així diem: he parlat, havíem batut, havia dormit. En els temps compostos, el participi concorda amb el complement directe quan es representa pels pronoms el, la, els, les i en. La concordança no és obligatòria, però és preferible mantindre-la, sobretot en les formes de femení, ja que en valencià està molt viva. Vegem-ne uns quants exemples. És millor dir: ha passat la teua germana, l'has vista? Que ha passat la teua germana, l'has vist? La casa del cantó ja l'han venuda? Millor que la casa del cantó ja l'han venut? Com que li agradaven les botes que portava, li les he regalades. Millor que com que li agradaven les botes que portava, li les he regalat. Si no troba les claus és perquè les ha perdudes. Millor que, si no troba les claus, és perquè les ha perdut. Per tant, recordem, encara que la concordança del participi no és obligatòria, recomanem mantindre-la, sobretot en les formes del femení.